Avui fem ninos d'Among Us amb Legos. Hola amics, benvinguts al món del Liam i el Noam. Avui us ensenyarem com fer Among Us. Aquests mini Among Us semblen que no serveixen de res, però serveixen de molt. Perquè els mini Among Us es poden enganxar a qualsevol lloc d'un Among Us gran i es poden fer coses com aquest model que acabo de fer. Uau, Liam! Es veu superxulo. Què és Among Us? Explica'ns-ho. És un videojoc que jo i els meus amics al col·le ens vam traspassar d'un videojoc a la vida real amb Legos. Uala! I així podem fer personatges d'Among Us amb Legos i al Liam li queden superxulos. Us I ensenyarà també com hi es ha un fan. altre model. Ai, sí, calla. També hi ha aquest model. I també li queda molt bé els blais, no? Sí, el Liam també sap fer molt bé Blaze. Aquí el Noam. I també hi ha un altre, però què és amb aquest? És així. Uala! I comencem a fer un nou Among Us. I quan comença... Vamos! Aquest és el meu, Sí. perquè és lila i rosa. Aquest és el del Liam, que és el més espectacular, per aquí dispara míssils, oi que sí, Liam? Sí. I el seu mini Among Us és aquest que ja es nota que són de la mateixa família perquè ens hi he posat això. Sí. O sigui que ara farem un Among Us perquè veieu vosaltres, si el voleu fer a casa, quines peces necessiteu. La veritat és que amb una mica d'imaginació ja ho podreu fer perquè ja veieu que cadascun és diferent. Aquest, per exemple, té uns braços que són pinces i es mouen. Sí. Un dia a la capsa de Legos es van fer transitets i tots els dies, des d'aquell dia, tots els dies se m'havien buscat. Sí, bueno, abans en tenia dues de pincetes a cada mà. Sí, sí. Aquests són uns braços que es poden girar perquè tenen una peça que el Liam ha posat aquí per moure. Sí. Obrir i tancar braços. Aquest es pot moure això i això també, Sí, també se li mouen els braços, que sí? Aquest vam dir que es deia bomber, perquè té un barret que sembla de bomber. Sí. Ja vaig per aquí. A veure, l'Among Us que està fent el Liam, això què és? Serà, Liam, la base? Són els peus? Això serà els peus i això serà la base d'ací. Molt bé, Aquesta part d'aquí baix. perfecte. Som-hi! Liam, explica'ns una miqueta el procés. A veure com va aquest Among Us. Aquí ficaré una coseta que he trobat la taula que A ficaré. veure, ensenya'ns el que es vegi una miqueta com va, un moment. Mira. Això són els peus, no? I aquesta és la part de davant? No. Aquí he ficat això. I què serà? Pues... A veure, ensenyeu bé, que no ho veiem. Pues quan ho tregui, que sigui una cosa com un ganivet o algo així. No ho veiem amb les mans. Això. Aquesta peça d'aquí. Una arma per l'Among Us. Sí. Aquest segur que serà l'impostor. Perquè aquest joc consisteix que hi ha 10 personatges voltant per una casa i hi ha un que és un impostor i va matant els altres, oi? Sí. I estic a fer les tàries perquè no guanyi l'impostor. Però si l'impostor mata tots abans de que ells acabin les tàries, pues guanya l'impostor. Ja! I per això es diu Among Us. En anglès, Among Us vol dir entre nosaltres. O sigui, que entre Uau, nosaltres veritat. hi ha un impostor. Sí, és el Noam! No! Jo no soc sinó Aquest serà
el petitet d'aquest Among Us gran. Ah, estàs fent un petit també per aquest. Sí, ja Ja està acabat? Vale. Això vol dir que el gran també tindrà això daurat al cap? Encara no sé com es combinarà aquest. Així que... Estic cansada i jo crec que ja està. Ja hem acabat aquest Among Us? Sí. Perfecte, ensenya'ns el bé, Liam. Pues és així. Bueno, em sembla que encara ho tindré que acabar una mica. Sí, què més li posaràs? A veure de moment què té. Veiem els dos braços, el cap. Al darrere té el cuchillo. Aquí el té guardat a la seva esquena per treure'l quan el necessiti, en canivet. Aquí li ficaré això i això li ficaré aquí per quan. Ah, per poder connectar el mini Among Us amb el seu gran Among Us, no? Sí, així és. A veure com es connecta en Girau. És que em costa una mica. Així és. Iuhu, m'encanta! Així estan connectats els Among Us. Doncs ja ho veieu, nois. La veritat és que podeu tenir bastanta imaginació per fer els vostres Among Us, perquè tots són diferents. Només es tracta de fer minutets que a vosaltres us agradin i us semblin xulos. Llavors ja podeu jugar a Among Us, que són 10 ninos que es van passejant i un és l'impostor. Nosaltres a vegades hi juguem a casa. Sí. Jo ja l'he trobat, que era aquesta, l'última. El Liam volia una peça especial per acabar aquest Among Us tan xulo. És una així en forma de L, oi? A veure, Liam. Mira-la, és així. És en forma d'L per poder enganxar coses. Com la faràs servir, a veure? Que era aquesta la que necessitava i ja està. Molt bé, això ha quedat superxulo. A veure, ensenya-me'l. Sí. Al darrere això. Per darrere encara té el seu ganivet. Bueno, i també es pot ficar el ganivet, però quan es fica el ganivet es fica això. Un escut i un ganivet, no té? Perfecte, per atacar i per defensar-se. I això també pots fer servir, això també es pot fer veure com si això es fes servir perquè el ganivet s'enganxés. I també es poden fusionar més d'un, com 3, com he fet jo, i es poden fusionar fins 4. Ha quedat xulíssim aquest, em sembla que la fusió és el més xulo que hi ha. Sí, és que és el més xulo que hi ha. A veure, Liam, quins són? Aquest d'aquí, Sí? que n'has fusionat uns quants junts i llavors queda d'aquesta manera, no? I també puc fusionar 4. Són com aquells transformers que es van fusionant una sobre l'altra i queda super genial, no? Sí, també puc fusionar 4. Uau. I també hi ha una fusió, que aquesta és la que diu la meva, no? És una fusió de 3, de 2 grans i un petit. A veure com queda. Ah, és amb el bomber. Ai, no, aquí està el nou aquí. És així. Molt bé, perfecte. Doncs moltes gràcies per mirar aquest vídeo. Sí, dale a like, al me gusta y a compartir. Adiós. Adeu. I no us oblideu de subscriure-us al canal. Sí, adiós. Adeu. Adiós.